Soy Maite Travé, artista visual i educadora en l'Escola d'Arts Visuals. Jo sóc el Lluís, creatiu i dissenyador gràfic, sóc membre de l'Atòmica, Associació d'Arts Visuals. En la nostra proposta, l'estètica i el disseny tenen un valor relatiu. L'acció d'empoderament que no podem veure, però que ens expliquen les empremtes del cos de dona, és el que sintetitza el missatge feminista de la campanya, el meu cos, la meva empremta. La imatge s'obté d'una acció artística. L'empremta pictòrica és el resultat del procés d'estampació del cos de dona sobre paper. El cos de la dona està raptat pel sistema patriarcal, sexualment objectualitzat, sotmès a estàndards de bellesa impossibles i a rols assignats, que condicionen la nostra llibertat d'elecció. Deixar empremta del cos, tal com és un acte de reapropiació, de redefinir-nos com a dones, de reinterpretar-nos lliurement alienes a aquests imaginaris imposats. És un acte d'empoderament, de connexió i de reconeixement del nostre cos real, per tant, de fortalesa i respecte. Deixar l'empremta significa deixar un llegat, en referència a l'exclusió de les dones al llarg de la història en els àmbits no domèstics. L'acceptació del propi cos, la connexió i la consciència amb les seves diferents parts forma part de les cures cap a una mateixa. La inspiració prové de la connexió amb el propi cos, entès com un mitjà d'expressiu i artístic, i per tant d'empoderament alliberador i creador de nous imaginaris. El repte ha estat integrar l'art en els diferents formats i aplicacions mitjançant tipografies, colors, per aconseguir un cartell de gran senzillesa formal, però de significat simbòlic molt potent. En ocasió del 8 de març, l'estampació del pit és símbol de llibertat, de revolució feminista, de la reivindicació de la llibertat de l'ús del propi cos. Alhora és símbol de cures cap als altres i cap a nosaltres mateixes com a nodridores.